Els demanem que tinguin la gentilesa de desconnectar els seus aparells de telefonia mòbil. Moltes gràcies. Senyores i senyors, en aquest moment fan entrada al Saló de Sant Jordi els guardonats amb la Creu de Sant Jordi 2017. Senyores i senyors, el president de la Generalitat de Catalunya. Molt bona tarda a tothom. Benvingudes i benvinguts a l'acte de lliurament de les Creus de Sant Jordi 2017. En primer lloc té la paraula el senyor Santi Vila, conseller de Cultura de la Generalitat. Molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, molt honorable presidenta del Parlament de Catalunya, president Mas, president Montilla, síndic d'Aran, autoritats del Parlament de Catalunya, autoritats de la ciutat que ens acompanyen, senyores i senyors. Com a conseller de Cultura del Govern de Catalunya, que presideix el molt honorable Carles Puigdemont, sense entrer president de la Generalitat, em plau donar-los la benvinguda al Saló de Sant Jordi del Palau per procedir a una nova edició del lliurament de les creus que duen el nom del patró de Catalunya. Les creus de Sant Jordi s'atorguen a les persones o entitats que hagin prestat serveis destacats al país, tot defensant-ne la seva identitat o, més generalment,
el pla cívic i cultural. Enguany s'ha considerat oportú reconèixer 25 persones físiques i 24 entitats. A més, s'ha distingit pòstumament els senyors Joaquim Ferrer, Xavier Melgarejo, Pilar Busquets i Carme Chacón. En aquest sentit, volem agrair molt especialment la presència de les persones que s'han desplaçat des de la Vall d'Aran per poder acompanyar-nos i retre novament homenatge a la Pilar Busquets, una dona referent de la cultura aranesa i del patriotisme nacional. El govern ha procurat distingir perfils vinculats a l'administració i a la societat civil. Funcionaris públics, però també ciutadans que han desenvolupat la seva activitat en l'àmbit privat, plenament conscients que es pot treballar per l'interès general sense haver estat servidor públic. De disciplines professionals diverses, filòsofs, docents, enginyers, empresaris, actors, metges, mestres, músics, periodistes, polítics, farmacèutics, historiadors, esportistes, ciutadans i ciutadanes originaris de fins a 29 comarques diferents. També s'ha procurat que les creus encarnin el pluralisme ideològic del país, així com que totes les generacions actives professionalment i cívicament hi trobin els seus referents. La més jove dels guardonats, la Gemma Mengual, va néixer l'any 1977, si em permet la indiscreció. Els més grans, 50 anys abans. En el reconeixement, el govern procura correspondre als mèrits dels guardonats, però també oferir al conjunt de la ciutadania testimonis de persones rellevants que, fidels a la seva vocació, s'hagin distingit també pel seu compromís amb el bé comú i que, conseqüentment, puguin resultar exemplaritzants per les generacions actuals. En un any farcit de reconeixements importants per ciutadans de Catalunya, Premi Pritzker d'Arquitectura per RCR, nominació a l'Òscar al millor curtmetratge per Time Code de Juanjo Jiménez, exposició de Lluís Lleó en aquests moments en ple Park Avenue, Nova York, voldria aturar-me només en algunes reflexions que han aportat alguns d'aquests guardonats en el moment de ser reconeguts. Em referiré a l'Eduardo Mendoza, en el moment de rebre el Premi Cervantes 2016, a Josep Maria Pou, en el moment de rebre el Gaudí d'Honor el 2016, i pocs mesos abans, a la Isabel Clara Simó, Premi d'Honor de les Lletres Catalanes 2017. Carregat d'humilitat, de bon humor i de lucidesa, Eduardo Mendoza destacà la importància dels premis pel que representen en ells mateixos, però també pel valor que li han donat els que l'han rebut abans. Aplicat a les distincions que avui els lliuraran, que persones tan importants com la Maria Àngels Anglada, Moisès Broggi, Joaquim Barraquer, Max Kanner, Paco Candel, Francesc Catalarroca, Johan Cruyff, Mercè Sala o Pere Duran Farell, per citar-ne només alguns dels que ja no es troben entre nosaltres, lluïssin en els seus vestits la Creu de Sant Jordi, ha de resultar-nos a tots motivador i font de doble compromís cívic. Per la seva banda, Josep Maria Pou, aquest jove que enguany commemora els 50 anys de carrera, repassant el que ha suposat romandre fidel a la seva vocació d'actor, durant la cerimònia dels Premis Gaudí d'enguany va recordar que no és fàcil ser actor avui en dia. Un actor no és actor si no té feina. S'acostuma a dir que n'hi ha prou amb tenir talent. No és veritat. S'ha de tenir talent i s'ha de tenir feina. En aquest país hi ha molt talent, però tenir talent no és tan complicat. Tenir talent és saber el que vols fer i no apartar-te'n ni un mil·límetre. Tenir talent és el compromís amb tu mateix, el sentit de la responsabilitat, la consciència del que fas i de la manera de fer-ho. I en aquest país nostre, en aquest ofici nostre, hi ha molt talent i molt impuls creador. El que no hi ha tant és feina, l'oportunitat de convertir aquest talent en l'espurna quan sent tot. Un recordatori, en definitiva, que encara que a alguns els resulti difícil de creure, ni les persones més excel·lents poden viure dels aires del cel. Finalment, Isabel Clara Simó. En podem recordar el dia en què, en ple franquisme, va veure uns joves ballant sardanes a la Rambla de Figueres. Des d'aleshores, que penso que divertir-se és més important que fer pàtria i que divertir-se tot fent pàtria és l'activitat col·lectiva més plaent que existeix. Consciència que venim de lluny, talent, ganes de treballar i fer pàtria, tolerància i bon humor són alguns dels llocs comuns que trobem en els parlaments dels homenatjats i que segur que també comparteixen els avui aquí presents.
Les persones i entitats que avui distingim han tingut talent i creativitat, però també han treballat de valent per romandre fidels a ells mateixos, a la seva vocació, a la crida del seu jo més íntim. Segurament ho han fet no sense dificultats, amb renúncies i sacrificis personals, però finalment amb l'alegria i l'esperança que donen pensar que has fet sempre el correcte. Amb un punt de bogeria sospitosament cabal i, com els insectes més vius, destinant tota la vida a pol·linitzar el seu entorn de creativitat, progrés i fraternitat. Per totes aquestes raons, el Govern reconeix avui, aquí, en aquest acte, la seva tasca i els en vol donar les gràcies. Moltes gràcies. Tot seguit té la paraula el senyor Joan Vidal, secretari del Govern, que farà lectura del decret de concessió de la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya. Decret 36/2007, d'11 d'abril, de concessió de la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya. La Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya va ser creada pel Decret 457/1981 de 18 de desembre, amb la finalitat de distingir aquelles persones naturals o jurídiques que pels seus mèrits hagin prestat serveis destacats a Catalunya en la defensa de la seva identitat o, més generalment, en el pla cívic i cultural. A proposta del conseller de Cultura i d'acord amb el Govern, decreto. Article 1. Atorgar la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya a les persones següents: Fina Birulés i Bertran, filòsofa i docent, per la seva tasca de traducció, estudi i divulgació de la producció filosòfica femenina. Autora de nombrosos assaigs, ha analitzat qüestions de subjectivitat política i ha fet aportacions a la teoria feminista. Ramon Boixadors i Malé, enginyer industrial i directiu d'empreses, per la seva trajectòria en l'àmbit empresarial i per la contribució al projecte olímpic de Barcelona coordinant les obres dels Jocs. En matèria cultural ha assumit la presidència de la Fundació Gala Salvador Dalí. Francesc Borrull i Ill, músic, per la seva contribució a la música catalana com a compositor, intèrpret i arranjador, principalment dintre del gènere del jazz. Ha treballat amb diverses formacions, col·laborant amb les figures més importants de la cançó catalana. Eusebi Casanelles Rahola, museòleg, per la seva concepció innovadora del projecte museogràfic traduïda en la creació del Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya, que va dirigir entre el 1982 i el 2013, i en la constitució de la xarxa de museus associats. El seu mestratge ha estat decisiu per a la incorporació dels béns industrials al patrimoni cultural.
Montserrat Catalán i Benavent, secretària del president Tarradellas i directora de l'Arxiu Montserrat Tarradellas i Macià, per la tasca de preservació de la memòria del president Tarradellas, expressada sobretot en la gestió del llegat documental de l'Arxiu Presidencial, dipositat al monestir de Poblet, del qual en va ser directora. Rosa Clarà i Pallarès, modista i empresària del sector de la moda, per la participació en el món de la moda a partir de la seva empresa, que ha adquirit presència internacional i un sòlid prestigi. Ha contribuït a la projecció exterior de Barcelona i de Catalunya amb la participació en salons i certàmens i amb la comercialització dels seus dissenys arreu del món. Miquel Crusafont i Sabater, numismàtic i historiador, per l'obra d'estudi i difusió de les monedes en els territoris de l'antiga corona catalano-aragonesa, a través de més d'una vintena de llibres i de centenars d'articles sobre la matèria. Ocupa un lloc de privilegi en el panorama internacional dels estudiosos de la numismàtica. Josep Cuní i Llaudet, periodista, en reconeixement dels seus mèrits com a comunicador. Compta amb una extensa trajectòria en els mitjans audiovisuals reconeguda amb nombroses distincions. Va tenir un paper remarcable en la creació de la Radiotelevisió Pública de Catalunya. Romà Cuyàs Sol, dirigent esportiu i promotor cultural, pel seu paper rellevant en la cultura i en l'esport, havent-se distingit com a editor i com a dirigent federatiu. Exercí com a comissari del projecte olímpic Barcelona 92 i com a membre del comitè executiu del COP 92, i també com a director general de promoció cultural al Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya. Rosa Fabregat i Armengol, farmacèutica i escriptora, per la seva trajectòria intel·lectual, autora d'una obra desplegada en diversos gèneres i caracteritzada per la contemplació de la naturalesa i per la sensibilitat social. Ha explorat distintes tècniques expressives, destacant per la perfecció formal del llenguatge. Montserrat Freixer i Puntí, activista contra el càncer, per la tasca desenvolupada en la lluita contra aquesta malaltia. Presidenta d'Osona contra el càncer, una entitat que plega més de 2.500 associats i que mobilitza prop d'un miler de voluntaris i voluntàries a través de les 45 delegacions locals que té a la comarca.
Teresa Gimpera i Flaquer, model i actriu, per la seva carrera professional com a model publicitària i actriu cinematogràfica. Ha participat en més de 80 pel·lícules a les ordres dels més acreditats directors. La seva és una figura central en la cinematografia catalana. Víctor Grífols i Roura, empresari, pel seu treball al front d'una empresa familiar amb un accelerat procés d'internacionalització i creixement, que l'ha convertit en referent en el camp dels productes plasmàtics, essent una de les primeres productores mundials d'hemoderivats. Anna Hospital Ribas, metgessa, per les seves realitzacions en el camp de l'odontologia forense, en el qual és una referència. Ha treballat en casos de grans catàstrofes ajudant a identificar víctimes, tasca que ha dut a terme combinant el rigor tècnic amb la qualitat humana. Joan Martí Castell, filòleg, per la seva tasca en la dialectologia, la història social de la llengua, la sociolingüística i la lexicografia. Primer rector de la Universitat Rovira i Virgili. Ha ocupat càrrecs en institucions científiques, incloent la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans i l'Institut Interuniversitari Joan Lluís Vives, dels quals en fou president. Gemma Mangual Civil, esportista, per la seva trajectòria en la natació sincronitzada, esport que ha aconseguit popularitzar. Al seu palmarès destaquen 17 medalles d'or, 18 de plata i 12 de bronze entre campionats del món, europeus i Jocs Olímpics. Ha participat en 4 Olimpiades. Jaume Miranda i Canals, cartògraf, per la seva contribució a la ciència cartogràfica, responsable de la posada en marxa de l'Institut Cartogràfic de Catalunya, avui Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, que convertí en referència a nivell internacional. Joaquim Molins i Amat, polític, pels seus serveis al país mitjançant la participació en la vida política catalana durant 25 anys, així com també amb la seva contribució com a empresari. En tant que persona amb inquietuds culturals, ha presidit el patronat del Gran Teatre del Liceu.
Jaume Pedrós Selma, metge, per la seva trajectòria que combina la medicina i la preocupació per les qüestions socials. President del Col·legi de Metges de Barcelona, cofundador del primer banc d'aliments de l'Estat espanyol i impulsor del programa de renda mínima d'inserció. Ha promogut programes sobre la salut dels professionals sanitaris. Josep Maria Pou i Serra, actor i director. Per una llarga carrera artística desenvolupada al teatre, al cinema i a la televisió. Ha treballat com a actor i director, havent protagonitzat un gran nombre de muntatges teatrals. També ha exercit com a director escènic i com a director artístic de diversos teatres i ha intervingut en distintes sèries televisives. Borja de Riquer i Permanyer, historiador, per la rellevància dels seus estudis sobre el catalanisme polític i el franquisme, uns treballs de referència per al coneixement de la nostra història. Ha participat en la comissió que va assessorar la Generalitat per al retorn de la documentació que es trobava a l'Arxiu de Salamanca. Lluís Roura Joanola, artista plàstic, pel conjunt de la seva obra en la qual ha sabut captar la bellesa de la natura i del paisatge de les comarques gironines i especialment de la de l'Empordà. Des del 1970 exposa els seus treballs dins i fora de Catalunya. Josep Ildefons Sunyol Soler, empresari i col·leccionista d'art, pel seu paper filantròpic i la seva contribució a la millora social a través de dues fundacions. La Fundació Glòria Soler, que dona suport a projectes de cures pal·liatives pediàtriques i a la lluita contra la sida i la leucèmia, i la Fundació Sunyol, de promoció i difusió de l'art contemporani. Recull la creu la senyora Sílvia Noguer, patrona de la Fundació Sunyol i de la Fundació Glòria Soler. Guillem Terribas i Roca, llibreter i promotor cultural, pel seu activisme cultural manifestat en un ampli repertori d'iniciatives. Fundador de la Llibreria 22 de Girona, que dirigí entre el 1978 i el 2015, convertint-la en una referència amb voluntat de promoció i difusió de la cultura catalana. Ha destacat com a crític cinematogràfic i com a col·laborador en els mitjans de comunicació. Miquel Valls Maseda, empresari, per la seva participació en les institucions empresarials del país que ha posat al servei del desenvolupament econòmic i de la projecció exterior de Catalunya.
Des de la presidència de la Cambra de Comerç, Indústria i Navegació de Barcelona ha impulsat la competitivitat de les empreses catalanes i la seva adaptació a l'obertura dels mercats. Guardonats a títol pòstum. Maria Pilar Busquet Emedan, activista cultural i política, pel seu paper en la recuperació de les institucions i la identitat araneses i per la defensa dels seus vincles amb Catalunya. Fou ponent de la llei del règim especial d'Aran i posteriorment esdevingué síndica del Consell Generau d'Aran, essent la primera dona que ocupava aquest càrrec des de la seva institució. Recull la creu el senyor Josep Boia e Busquet. Carme Chacón Piqueras, política, per la seva dedicació als afers públics en què va acreditar voluntat de servei i preocupació pels problemes socials. Professional del dret, exercí com a regidora d'Esplugues de Llobregat, diputada al Congrés i ministra d'Habitatge i de Defensa. Recull la creu Miquel Barroso Chacón, acompanyat per la senyora Mireia Chacón Piqueras. Joaquim Ferrer i Roca, polític i historiador, per la seva activitat política desplegada a través dels càrrecs que va ostentar, particularment el de conseller de Cultura, des del qual impulsà el diàleg intercultural i la internacionalització de la cultura catalana. Com a historiador, es va especialitzar en l'estudi del moviment obrer català i la seva relació amb la qüestió nacional. Recull la creu el senyor Joaquim Ferrer i Serra. Xavier Melgarejo i Drapé, pedagog, per la seva contribució a la modernització i millora de l'educació a Catalunya. Expert en el sistema educatiu finès, aportà la seva experiència a la formació del professorat i a la lluita contra el fracàs escolar. Defensor de la vinculació de l'educació amb la família, l'escola i la societat. Recull la creu la senyora Mireia Artigal, acompanyada per Pau i David Melgarejo. Article 2. Atorgar la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya en forma de placa a les entitats següents. Amics de la Cultura de Sant Martí de Llémena, per la constància en el manteniment de la cultura popular i tradicional. Des del 1964 organitza el Pessebre Vivent, que ha anat creixent fins a esdevenir un espectacle de gran format. Recull la creu la senyora Dolors Coma, presidenta de l'entitat.
Associació Centre Cultural El Social de Terrassa, per la tasca desplegada des de la seva fundació l'any 1878 a través de les seves distintes seccions. Ha esdevingut un punt de referència ciutadana, mobilitzant diverses generacions de terrassencs que han participat en les activitats i esdeveniments que organitza. Recull la creu el senyor Ricard Figueres, president de l'associació. Associació Projecte dels Noms, per la sensibilització sobre la malaltia de la sida i pel seu treball en la defensa de les persones afectades. Organitza el Memorial Internacional de la Sida a Barcelona i participa en el Dia Mundial de la Sida, amb l'exhibició del tapís memorial confeccionat per familiars i amics de persones mortes per la malaltia. Recull la creu el senyor Ferran Pujol, director de l'associació. Associació de Víctimes de la Talidomida, com a reconeixement per la lluita en defensa dels drets de les persones afectades pel fàrmac, incloent la divulgació del problema i de les seves conseqüències i la recerca de mesures de reparació dels perjudicis. Recull la creu la senyora Sofia Garcia, membre de l'associació, acompanyada per la senyora Maria Garcia, delegada territorial de l'associació. Caramelles de Tous, per la conservació de la tradició de les caramelles que es celebra el diumenge de Pasqua Florida. La continuïtat de la festa representa el reforçament dels vincles entre generacions i l'afirmació de la personalitat del municipi de Sant Martí de Tous. Recull la creu la senyora Elisa Elias, directora de l'entitat. Casino Prado Suburense, per la tasca desplegada des de fa 140 anys en el foment de la cultura i de les activitats recreatives a la vila de Sitges. Santiago Rossinyol hi va estar vinculat i a través de l'entitat s'estrenaren moltes de les seves obres. Recull la creu la senyora Maria del Carme Artigas, presidenta de l'entitat. Llopart, per la seva trajectòria en el sector dels vins i caves, en el qual s'ha situat en un lloc de privilegi per la qualitat dels seus productes i per la voluntat d'innovació. Enguany es commemora el 130è aniversari de la seva fundació. Recull la creu el senyor Pere Llopart i la senyora Jacinta Llopart, propietaris de les caves.
Centre Sant Pere Apòstol, per la seva dedicació des de fa 125 anys a la integració de les persones, la solidaritat i el foment de projectes col·lectius. És un espai d'activitats que acull 25 entitats i col·lectius des de grups excursionistes fins a associacions culturals. Recull la creu la senyora Maria Teresa Baltà, presidenta del centre. Club Balonmano Granollers, per la tasca social i esportiva que realitza el club, pioner a l'estat espanyol en la introducció de l'esport de l'handbol, que ha significat un element de cohesió social i d'identitat a la ciutat. La institució compta amb més de 30 equips i ha portat els noms de Granollers i de Catalunya per tots els països on ha competit. Recull la creu el senyor Josep Pujades, president del club. Club de Golf Sant Cugat, pel seu paper en la difusió del golf i en la formació de jugadors d'alt nivell en aquest esport. Degà dels clubs de golf de Catalunya, va tenir el primer camp de 18 forats del país que segueix en els seus terrenys originals del Vallès. Recull la creu el senyor Enrique Evia, president del club. Club de Natació Reus Ploms, pel treball per la difusió de l'esport de base i la seva popularització. Fundat com a club de natació, van ampliant el nombre de seccions fins a arribar a les 14 actuals. Molts dels seus associats han destacat en la pràctica de diferents disciplines esportives, havent-se distingit en competicions d'alt nivell. Recull la creu el senyor Isidre Guinjoan, president del club. Fundat el 1841, és el segon col·legi d'advocats més antic de Catalunya. Des de la seva creació ha estat present en els esdeveniments més importants que han succeït a la ciutat de Figueres, acreditant la voluntat de compaginar la defensa dels interessos dels seus associats amb la inquietud per la vida local. Recull la creu l'excel·lentíssim senyor Joan Ramon Puig, degà del col·legi. Il·lustre Col·legi d'Advocats de Mataró. Exerceix les funcions de representació i defensa dels interessos del col·lectiu, a més de desplegar una intensa tasca pel que fa a la formació jurídica i a la prestació de serveis als col·legiats. Des de la seva fundació ha mantingut una presència constant en la societat civil mataronina. Enguany s'escau el 150è aniversari de la seva constitució. Recull la creu l'excel·lentíssim senyor Julio Jesús Naveira, degà del col·legi. Col·legi d'Aparelladors, Arquitectes Tècnics i Enginyers d'Edificació de Barcelona, pel seu compromís amb l'excel·lència en la construcció i l'edificació, sumada a una ferma vinculació cívica al servei de la societat. Ha mantingut una implicació amb la promoció professional del col·lectiu que representa, donant suport a la formació permanent i a la millora tècnica. Recull la creu el senyor Jordi Sabartés, expresident del col·legi.
elenc artístic arbocenc, per la seva trajectòria dedicada a la promoció del teatre. Ha assolit un elevat nivell de qualitat artística en les representacions i de competència tècnica en els muntatges, amb una especial sensibilitat per la potenciació de la llengua i la cultura catalanes. Destaca també per la recuperació de la representació dansada de la moixiganga, característica de la Setmana Santa. Recull la creu el senyor Josep Maria Hernán, president de l'entitat. Festival Internacional de Cinema Fantàstic de Catalunya, Sitges Film Festival. Per la seva remarcable funció en tant que primer festival de cinema fantàstic del món. És el festival de cinema amb més prestigi internacional i ressò mediàtic dels que es fan a Catalunya i un dels més importants de l'estat espanyol. Ha esdevingut la seu dels premis anuals de la European Fantastic Film Festivals Federation. Recull la creu l'il·lustríssim senyor Miquel Forns, president de la Fundació Sitges Festival Internacional. Fundació ACIS, Agrupació Cultural i Social, per la gran tasca educativa, social i cultural desplegada al districte d'Horta-Guinardó. Fundada amb finalitats educatives, ha treballat per aconseguir integrar la immigració utilitzant sempre com a llengua vehicular el català. Recull la creu el senyor Joan Millan, president de la Fundació. Fundació Joan Maragall, Cristianisme i Cultura, per la seva contribució al diàleg entre la fe cristiana i la cultura, promovent la reflexió crítica i aprofundint en el coneixement del passat i del present de la nostra cultura. Recull la creu el senyor Josep Maria Carbonell, president de la Fundació. Fundació privada Espai Guinovart, per l'impuls donat a la difusió i estudi de l'obra de Josep Guinovart. És un centre d'art marcat per la voluntat del pintor de construir un espai per a la creació i la promoció de l'art contemporani i per exposar permanentment la seva obra. Recull la creu la senyora Maria Guinovart, presidenta de la Fundació. Fundació privada Olga Torres, per la seva dedicació a la investigació del càncer i a la seva relació amb alteracions immunològiques. Té com a objectiu la promoció de la recerca científica, tecnològica i social del nivell mitjançant el finançament de projectes d'anàlisi i tractament oncològic. Recull la creu el senyor Josep Bombardó, president de la Fundació. Fundació Ramon Noguera, pel seu esforç per a garantir qualitat de vida a les persones amb discapacitat intel·lectual, contribuint a la seva integració social i laboral. Treballa per a millorar la situació dels infants que presenten dificultats en el seu desenvolupament o estiguin en risc de patir-ne i per a fer costat a les famílies. Recull la creu el senyor Salvi Amagat, president de la Fundació.
Llibreria Serret, per l'esforç per preservar i difondre els valors de la cultura i la llengua catalana. És un establiment de referència al Matarranya i a les Terres de l'Ebre, per l'activitat que desplega i el gran nombre d'actes que organitza. Recull la creu el senyor Octavi Serret, director de la llibreria. Reial Arxiconfraria de Nostra Senyora de la Cinta de Tortosa, amb motiu del 400 aniversari de la seva fundació. És una associació de fidels que té com a propòsit el manteniment i impuls del culte de la Mare de Déu de la Cinta, patrona de la ciutat de Tortosa, i el foment dels aspectes culturals, socials i artístics que s'hi relacionen. Recull la creu el senyor Francesc Vinyes, primer majordom. Societat Recreativa El Retiro, entitat sitgetana que té com a finalitat fomentar la cultura i les activitats de caràcter lúdic i recreatiu. La seva vitalitat s'ha prolongat fins als nostres dies amb l'organització i la participació en esdeveniments tan coneguts com el Carnaval, la Festa Major o el Ral·li de cotxes d'època. Recull la creu la senyora Maria Elena Ferrer, presidenta de la societat. Barcelona, 11 d'abril de 2017, signat Carles Puigdemont i Casamajó, president de la Generalitat de Catalunya, Santi Vila i Vicente, conseller de Cultura. Moltes gràcies. I ara, en nom dels guardonats, ens parlarà el senyor Borja de Riquer. Molt honorable president, president del Parlament, presidents Montilla i Mas, president Rigol, conselleres, consellers, autoritats, senyores i senyors. M'han demanat que parli breument en nom dels distingits de la Creu de Sant Jordi d'enguany. Crec que el primer que haig de manifestar en nom de tots els honorats és el nostre més sincer agraïment al Govern de la Generalitat. El decret que atorga les Creus de Sant Jordi concreta que se'ns lliura aquest guardó per haver prestat serveis destacats a Catalunya en defensa de la seva identitat o més generalment en el pla cívic o cultural. Es tracta, per tant, d'una distinció que el màxim organisme del nostre país concedeix a ciutadanes, ciutadans i entitats per reconèixer els seus mèrits, la seva dedicació professional o les seves tasques cíviques o solidàries. Si us entreteniu en mirar la relació de guardonats des de l'any 1981, podreu comprovar que hi són presents persones de les més variades professions, de diferents ideologies i de tarannàs polítics dispars. Hi ha representants de totes les facetes del món cultural, professionals de la medicina, del dret, dels mitjans de comunicació, universitaris, científics, escriptors, empresaris, esportistes, mecenes, sindicalistes, activistes socials, veterans polítics. I pel que fa a les entitats i associacions honorades, n'hi trobareu també de ben diverses: culturals, educatives, professionals, assistencials, recreatives, esportives, empresarials, dedicades a tasques solidàries i a mantenir les tradicions populars. Com a historiador, m'omple de satisfacció
veure'm al costat de personalitats de la meva professió que per mi han estat uns referents de gran valua, com ara Miquel Batllori, John Eliot o Jordi Nadal, i trobar-me juntament amb estimats companys universitaris, com Josep Termes, Josep Fontana, Mary Naix, Mercè Vilanova o Jaume Sobrequés, i també amb col·legues que respecto molt, com Casimir Martí, Josep Massot, Hilari Reguer o Eulàlia Duran, i enguany compartir el guardó amb el numismàtic Miquel Crusafont. No puc deixar d'esmentar la meva íntima satisfacció en veure que fa 25 anys, en 1992, el meu pare fou honorat amb aquesta distinció i el fet de que també ell fou qui pronuncià llavors les paraules d'agraïment. Aquestes creus són, de fet, un reconeixement a la ciutadania, tant a nivell individual com a col·lectiu. Aquest conjunt que anomenem societat civil i que més estrictament potser hauríem de designar com l'escena semipública per diferenciar-la de les institucions oficials i dels ambients més estrictament privats. En la meva opinió, l'escena semipública ha estat i és un dels principals valors i fonaments del nostre país. És la base que sosté tota la bastida de les institucions representatives. És qui ha salvat la nostra identitat i mantingut la nostra llengua en els moments més difícils. És d'on han sortit les principals iniciatives cíviques i fins i tot polítiques, fa un segle i també més recentment. Sense ella, aquest país no seria el que és avui. Fa més de 50 anys, un dels més destacats historiadors catalans del segle XX, Jaume Vicenç Vives, sostenia que a Catalunya el mòbil primari ha estat sempre la seva voluntat d'ésser, és a dir, la voluntat de defensar i refermar la pròpia identitat. En els seus estudis, l'historiador gironí va destacar l'esforç de diferents generacions de catalans per construir un país modern, homogeni, vertebrat, i com van aconseguir reeixir malgrat tenir sovint el vent de proa. Més recentment, Josep Fontana ens ha explicat que la construcció de la nostra identitat ha estat un llarg i singular procés, ple de dificultats i de limitacions, però que ha acabat configurant una mena de contracte social que ens ha fet prendre consciència de ser partícips d'uns drets i d'unes llibertats col·lectives. Realment, el nostre país no ha tingut gens fàcil poder arribar on som ara. A una sèrie de dèficits estructurals, com ara una orografia força complexa i la mancança de recursos naturals, hauríem d'afegir la convivència amb uns veïns massa poderosos i intervencionistes. Malgrat aquests fets adversos, Catalunya ha progressat i molt. S'ha manifestat com un país rebel quan veia que els seus drets eren ignorats o trepitjats. I això tant a l'edat mitjana com al segle XIX, al segle XX o al segle XXI. En 8 segles, els catalans hem construït diverses vegades un edifici institucional propi. 2 cops, però, ens fou arrabassat, el 1714 i el 1939, i 2 cops més hem tornat a refer-lo. Aquest passadís del sud d'Europa, que és Catalunya, ha vist al llarg de la seva història com hi arribaven i s'instal·laven importants col·lectius de població. Els darrers 70 anys, gairebé 3 milions de persones han arribat al nostre país i cal dir que hem encarat aquesta complexa qüestió amb actitud acollidora i voluntat d'integració. Sense aquests nous catalans, el nostre país tampoc no seria el que és ara, i entre tots estem bastint un nou i ambiciós projecte de futur. El gran repte avui, tots ho sabem, és assolir unes institucions que responguin als desitjos i la voluntat de la majoria dels ciutadans.
La nostra societat necessita, per a progressar i afrontar els reptes del segle XXI, d'unes institucions que no siguin un obstacle ni un fre a les iniciatives i necessitats socials. La majoria dels guardonats avui som d'una generació relativament privilegiada. Si bé hem viscut etapes polítiques difícils, també ens hem beneficiat de moments de prosperitat i de plena ocupació. Hem tingut oportunitats i les hem pogut aprofitar. Malauradament, la gent més jove ho té avui molt més difícil i no sempre gaudeix de la possibilitat de mostrar el que saben i el que voldrien fer. La nostra societat no pot permetre que les noves generacions, tal vegada les millors preparades de la nostra història, hagin de marxar del país per no trobar-hi perspectives de futur. Hem de ser capaços d'organitzar un relleu generacional que ens permeti aprofitar al màxim el riquíssim capital humà de què disposem. Malgrat tots aquests problemes, jo sóc optimista, perquè la nostra societat manifesta avui un dinamisme, una capacitat d'innovació i una voluntat de tirar endavant tan notables que tard o d'hora sabrà fer realitat allò que desitgem la majoria dels catalans. Entre tots hem construït una societat vital, activa, sana, emprenedora, responsable, innovadora i alhora defensora de les nostres tradicions i els nostres signes d'identitats. Els guardonats avui són una clara mostra d'aquesta capacitat d'iniciativa i de la persistència de la voluntat d'ésser. Estic segur que tots convindreu amb mi que, donat que els catalans som una gent persistent i tossuda, no hi ha dubte que ens en sortirem. Moltes gràcies. Bé, bona tarda a tothom. Presidenta del Parlament de Catalunya, conseller de Cultura, consellers i conselleres, president Mas, president Montilla, president Rigol, guardonats i guardonades, familiars, amics que sou aquí, també una salutació a tota la gent que ens està seguint en directe en aquest acte amb altres dependències del Palau de la Generalitat, perquè hi havia molta expectació, molta demanda per poder seguir aquest acte. No tothom cabia en aquest saló, que és on ens agrada fer les cerimònies més importants que passen en el país, però volíem que també poguessin seguir la cerimònia i no són físicament aquí, però sí que són en una altra dependència, i volia tenir un record per tots ells, agrair-los la paciència i l'amabilitat de voler-nos acompanyar també així. Enhorabona i felicitats a tots i a totes. La Creu de Sant Jordi és una de les màximes distincions de la Generalitat. Es va instituir l'any 81, en els primers anys del restabliment de l'autogovern i de la recuperació de la Generalitat. Per tant, tenia i té encara intacte un valor que va associat a tota la lluita de la recuperació del que va representar l'autogovern, la Generalitat. Enguany farem 40 anys del retorn del president Tarradellas, tot aquell esclat de voluntat democràtica, de voluntat normalitzadora, de voler ser un país normal. I els països normals s'han de disposar de manera generosa a reconèixer sempre els seus millors homes i dones, els seus millors exemples. Avui premiem 29 personalitats i 24 entitats. I ho fem orgullosos des de la transversalitat, l'heterogeneïtat, la meritocràcia, el reconeixement i la gratitud de la gent del nostre país cap a tots vosaltres. El reguitzell de personalitats i entitats guardonades és molt ampli i molt divers i abasta gairebé totes les matèries de l'activitat humana. Tots ells, tots vosaltres, absolutament tots,
des de la diversitat i la pluralitat, amb la vostra tasca, la vostra feina, compromís, dedicació, tenacitat, empenta, il·lusió i generositat, heu destacat pels serveis prestats a Catalunya en defensa de la seva identitat o, més generalment, en el pla cívic i cultural. En la nòmina de guardonats ens hi hem de reconèixer tal com som. Si ens hi reconeixem, anem bé com a país. I crec que això val per les Creus de Sant Jordi d'enguany o per totes les que figuren a la relació de guardonats i guardonades des de l'any 81. Ens hi reconeixem, tal com som, a la nostra diversitat, a la nostra pluralitat, amb esforços diferents que ens han conduït fins aquí, però mirant-nos a nosaltres mateixos a través de la nòmina de guardonats i guardonades de la Creu de Sant Jordi, hi veiem el que som com a país. I ens en sentim ben orgullosos dels premiats d'enguany. Ho dic ben clar i ben alt. Un país que no reconeix la vàlua de la seva gent no va enlloc. I nosaltres tenim un camí marcat i sabem on volem anar. Estem premiant activistes en cadascun dels vostres camps d'actuació, de l'esport, de la salut, de la vida social, de la cultura popular, de les lluites de causes poc reconegudes. Estem premiant tot això. I com sempre passa en els països que premien la vàlua de la seva gent, cal que en traiem també lliçons, que n'aprenguem de tots vosaltres, que aprenguem a no defallir davant de les adversitats per aconseguir allò que un es proposa, a fer realitats somnis, a sacrificar-se, sí, a sacrificar-se pels altres i a treballar pel bé comú. Els premis i els premiats ens interpel·len, doncs, a ser activistes de la causa comuna, a mobilitzar-nos per allò que creiem. En l'itinerari que us ha dut a rebre la medalla hi ha una gran diversitat. A vegades hi ha el projecte, o sovint hi ha el projecte esperançat d'una entitat que es va fundar per servir al seu poble, per servir a un objectiu cultural, social. Hi ha també un projecte empresarial que ha arribat a una fita històrica d'èxit, de persistència a través dels temps, o hi ha també, naturalment, superacions esportives o superacions de qualsevol altra mena. En altres itineraris també hi veiem el patiment i la lluita per causes que encara avui no són del tot reconegudes. També guardonem tot això. Però en aquest itinerari hi ha el país. Hi ha el país que hem fet i que ens ha dut fins aquí tal com som. I, per tant, hi ha també el que ens encamina allò que volem ser. I en allò que volem ser com a país, que ho decidirà la gent, hi haurà tots i cadascun, sense excepció, dels ingredients que aquí, en aquest pot petit que fa la bona confitura del Saló de Sant Jordi, hi ha representats en cadascun dels vostres exemples. Moltíssimes gràcies, moltes felicitats, que ho gaudiu amb orgull i amb honor durant molts anys. Senyores i senyors, a continuació el Cor Drassanes, sota la direcció de Constantí Sotelo, interpretarà l'himne nacional de Catalunya. Tot seguit, els membres de la taula de presidència, juntament amb els guardonats amb les Creus de Sant Jordi 2017, es disposaran per realitzar la fotografia institucional de l'acte. Els demanem tinguin a bé romandre en els seus llocs. Moltes gràcies.